Aquest cap de setmana les lligues de futbol territorial s'aturen amb motiu de la celebració del Carnestoltes a la majoria de municipis catalans. No hi haurà, per tant, ni lliga a primera, ni a segona, ni a tercera, ni a quarta catalana, una circumstància que aprofitaran dos equips del Pla de l'Estany, el Sant Miquel i el Fontcoberta, per jugar partits pendents i posar-se al dia. El duel més destacat serà el que enfronti aquest dissabte la Unió Esportiva Fontcoberta i la Unió Esportiva Comacrós al Manel Alemany de Malianta a partir de 3:45 de la tarda. Un test d'alçada per als quatribarrats que reben el líder destacat de la competició i possiblement l'equip més en forma del moment. I és que els saltencs arriben a la cita havent guanyat els 9 últims partits de Lliga i havent marcat 13 gols en els últims 3. Són al mateix temps el millor visitant de la categoria amb 25 punts de 30 possibles a camp contrari i també l'equip més golejador, amb 56 dianes en 20 partits. Malgrat tenir un partit pendent, ja disposen de 5 punts d'avantatge sobre el segon classificat. El Fontcoberta, per la seva banda, es troba immers en una trajectòria clarament irregular. Després d'haver arribat a ser líder a la jornada 12, els del Pla de l'Estany han guanyat només un dels 10 darrers partits de Lliga. L'equip quatribarrat voldrà tancar la mala dinàmica a casa, on no guanya des del 9 de novembre passat, quan va golejar per 4-1 al Sant Ponç. Tot i la mala ratxa, els fontcobertins encara són l'equip menys golejat del grup. Un triomf situaria els de CP a la 6a posició de la taula, però encara lluny dels llocs de privilegi. A la mateixa hora, un Sant Miquel crescut rebrà la visita de l'Atlètic Olot. Els de Ferran Darné lluiten des de fa unes quantes setmanes a la part alta de la classificació. Tot i haver perdut 2 dels 3 últims partits, els santmiquelencs tenen totes les opcions de lluitar per l'ascens, sobretot després del triomf de fa 15 dies contra un rival directe com l'Escola de Futbol Garrotxa. Els del Pla de l'Estany són novens, però només a 5 punts del líder i havent jugat 2 partits menys que la majoria de rivals. El seu contrincant d'aquest dissabte, l'Atlètic Olot, es troba a la part mitjana baixa de la taula, tot i haver derrotat el Bonmatí en l'última jornada. Els de la Garrotxa només han guanyat un dels últims 5 partits de Lliga.